Tot va començar amb un tap de suro fa 20 anys. Un concurs esbojarrat a la vila de Cassà. Un pilot d'objectes jurats maldestres i un poble entregat amb els fardos i ferrer. Pel costat més vintage de la vida, sí. Els Amero feien bé, d'en Siurana m'abstindré. Els Arbúcies i els Tramoia, els sobrava alguna noia. I els Ertilla, pan de forma elegant, les natges del jurat. I sí, brosset, pel costat més vintage de la vida, sí. 2 minuts ben comprimits, amb fregalls, salts i gargalls, al cinema a petar, i en Ferrer encara xerrant. Volem veure curs, volem aplaudir i cantar tots junts més que els correcors, sí! Bin, bi, bin, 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 bi, bin, bin, bi, bin, bin, biri, bi, bin, bi, bin, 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 biri, bin, bi, bin, bin. Vinga tots amb mi! Bin, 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 bin. Hòstia, no fotis! No, però si estic a dins! Mira, mira! Ara sóc a dins! Ara sóc a fora! Ara sóc a dins! Ara sóc a fora!